Morfeu el farà més fi. Tararí, tararà, badalla el capità. Tararà, tararí, en Coc se'n va dormir. Deus ex màquina. El despoder és la màxima potència de l'humà, més enllà de l'art on tota paraula esdevé parant. Escriptura i estructura, la cultura feta sang, dins els ulls de l'animal que perdura, com la paràsita carn d'un déu posposat. El cervell, el ser vell contra el vell que el subjuga, en l'amarga fratura de tot el que madura arreceda llenguatge i recula dins aquesta estatge de desistiment com en diu veritat, i és tan sols l'ancoratge de la por dins la història, la memòria feta farsa col·lectiva, feta festa i feta força coactiva contra el coratge del poema en què pica tot poder. Uf, quina puta